Diversos col·lectius i organitzacions sorgits de l'Assemblea dels Drets Socials de Vilafranca, entre els quals hi ha el moviment 15M, el sindicat CGT o la CUP, han convocat aquest migdia una manifestació a la capital de l'Alt Penedès. A mig matí han celebrat una assemblea oberta a la plaça de la Vila en la que s'ha exposat els aspectes de la reforma laboral plantejada pel govern del PP i que més afecten la classe treballadora. Un dels portaveus del col·lectiu és l'advocat laboralista Didac Gallego, que ha assenyalat la necessitat de la mobilització ciutadana davant el retrocés social que comporta la reforma i davant el posicionament tancat del govern. El més important que s'ha de tenir en compte és que aquesta vaga, en el fons, és una vaga defensiva, no és una vaga ofensiva, perquè l'únic que estem fent és dir que no volem els retalls que se'ns estan imposant, que no són retalls, que són modificació substancial de les relacions laborals tal com fins ara les teníem enteses. Per tant, és lo suficientment seriós com perquè els treballadors i treballadores es plantegin que si no són capaços de donar passes perquè això sigui retirat, difícilment a la llarga podran ser capaços de defensar els seus drets en el seu lloc de treball. Didac Gallego destaca que els canvis que planteja la reforma laboral deixaran desemparats els treballadors. Queda molt més desemparat tenint en compte que fonamentalment tot el que són les modificacions de condicions laborals, el que són les extincions de contracte, el que són fins i tot el sou, les rebaixes de sou, la negociació col·lectiva, tot això en aquests moments és transformat. Passem d'una situació en la que hi ha un marc superior al qual és per sota d'ell no es pot fer res i a que en les empreses es puguin millorar aquestes situacions. I ara passem totalment al contrari. L'assemblea que s'ha celebrat a mig matí a la plaça de la Vila ha plantejat també accions de futur per mantenir el caliu de la protesta les properes setmanes. Posteriorment han iniciat una manifestació pels carrers del centre de la Vila a la que s'hi ha anat sumant més gent. En un moment determinat s'ha intentat entrar a l'ambulatori de la plaça Penedès, davant del qual s'han fet sentir les protestes davant les retallades. Després s'ha tornat a la plaça de la Vila, on a les 12 del migdia eren al voltant de 750 persones que es manifestaven i on s'ha fet lectura pública d'un manifest cridant a la vaga general. Acabada la concentració, el grup ha tornat a manifestar-se pels carrers de Vilafranca i ha tallat el carrer al seu pas per la Rambla de Nostra Senyora. D'altra banda, els col·lectius convocants d'aquest acte també tenen prevista adherir-se a la manifestació convocada per Comissions Obreres i UGT.